Palma és la capital de Balears i té més de 400.000 habitants. Des de la instauració de la democràcia ha tingut dos batles populars i dos socialistes. La ciutat ha viscut una situació política convulsa des que el febrer de l'any passat l'equip de govern quedàs en minoria. Mateu Isern va decidir fer el salt a la política fa mig any. Assegura que els més afectats per la crisi són la seva prioritat. Espera que la capital es converteixi en una ciutat turística per excel·lència. Aina Calvo és l'actual batlessa i confia continuar desenvolupant un canvi de model, sobretot en l'àrea de mobilitat. Aposta per fer de Palma una ciutat més moderna. Antoni Verger és director general de mobilitat del govern. Assegura que potenciarà el transport públic i protegirà el patrimoni de la capital. Aina Comas és la nova aposta d'Esquerra Unida. Des de fa un any és directora general de l'INFOF. Un dels seus projectes és l'elaboració d'un pla d'ocupació jove. Fanny Marí proposa que el centre de ciutat sigui declarat Vic. Opina que els veïnats del barri han de tenir més pes en les decisions i espais de convivència. Miquel Munà s'ha marcat com a objectiu revitalitzar el teixit empresarial del municipi i convertir Palma en un referent cultural. Juan José Amengual acaba de fer el salt a la política. Una de les seves propostes és que el Reial Mallorca torni a jugar a un Lluís Sitjà remodelat. Arturo Muñoz és el candidat d'UPD a Palma. Defensa un canvi en el finançament per reduir empreses públiques. L'INFOF es fusionaria amb el SOIP. David Codina ha aparcat momentàniament la seva passió pels 4x4 per dedicar-se a ciutat. Aposta per la demolició de l'edifici de Gesa i la recerca d'alternatives socials a la Botellada. Isabel Oviedo confia en dotar d'un ambient universitari al centre de Palma. Considera que l'Ajuntament no ha de demanar més esforços als ciutadans ni a les empreses. Amb el lema Som diferents, som honrats, José Antonio García desitja impulsar polítiques per la classe obrera. El candidat a Palma del Partido Liberal Español és José Manuel Boza. Assegura que si és regidor cercarà sempre el consens entre les postures enfrontades. Rosalía Cortés és la candidata de Família i Vida. Prioritza tot allò relacionat amb la millora de la convivència amb els fills i els majors. Ajudar els joves a trobar una feina és la prioritat que es marca el candidat d'ASI, Manuel Mundilla. Ciudadanos en Blanco aboga perquè els seus candidats no ocupin cap cadira a les institucions. La candidata pel Partit Radical Balear, Maribel Oliver, proposa derogar la llei antitabac. El Movimiento Social Republicano defensa un major pes de les polítiques socials a les institucions. Acabar amb les discrepàncies entre treballadors i empresaris és el principal objectiu del Partit Illenc de Ses Illes Balears, creat per Juan Holgado.